Anit, s'han entregat els Premis Ciutat de Palma 2019, uns guardons que serveixen per posar de manifest la tasca d'artistes, des de músics a escriptors a dibuixants. Els premis estan dotats en 100.000 euros. El Teatre Principal de Palma ha seguit l'acte Sònia Trujillo. Sònia, bon vespre, ja coneixem els guanyadors. Sí, Toni, bon vespre. Doncs 9 han estat els guardonats d'aquests Premis Ciutat de Palma 2019. El premi amb més dotació econòmica, el Llorenç Villalonga, que és de la categoria novel·la, ha estat per Joan Pons Bové, per Tània i els Vius. Però també hi ha hagut premis d'altres categories, poesia, arts visuals, investigació o arquitectura, que és un premi que només s'entrega cada 2 anys. Hem de dir també que aquesta casa està d'enhorabona, ja que la coproducció de La Ciutat dels Morts ha estat guanyadora del Premi Audiovisuals. Enguany, l'acte d'entrega que ha finalitzat fa tot just una estona ha estat un homenatge al terreno i a la cultura de barri. Quan he repassat la llista de guardonats d'aquest premi de novel·la, m'emociono i no m'acab de creure que el meu nom pugui figurar al costat d'alguns grans escriptors de la literatura catalana contemporània. Bé, tots els autors sabem que la nostra feina és un acte de fe, un acte de fe en nosaltres mateixos, en obres de vegada precàries i una mica temeràries també. En el cas del cinema, aquest risc, aquesta fe és compartida amb molta gent, per això jo vull dedicar aquest premi a tots els meus col·laboradors,